Hola, estem aquí a la Mostra de Cinema Indígena de Barcelona, celebrant la 7ª edició d'aquest any, que parlarem sobre el buen vivir des de la defensa del territori, una mostra que en el atapeït panorama audiovisual, diguem-ne, de Barcelona, pretén donar la veu als pobles indígenes, no des d'una mirada externa, sinó des de dins, comunicant des dels pobles indígenes que elaboren aquests treballs mitjançant equips de realització, de direcció, de guionatge propis per comunicar cap enfora quines són les realitats en els seus territoris, per denunciar, per donar a conèixer des de les seves diferents realitats del continent llatinoamericà. La Mostra Cinema Indígena, que organitza Alternativa Intercanvi amb Pobles Indígenes en col·laboració amb altres organitzacions catalanes i també amb la Coordinadora Llatinoamericana de Cine i Comunicació dels Pobles Indígenes, és una iniciativa que vol donar la veu als pobles que estan en resistència en els seus territoris a tota Amèrica Llatina. Bueno, he vingut aquí perquè ja anys enrere ja m'havia arribat la informació. Hola, i tinc una amiga que treballa aquí muntant tot això i m'interessa molt. Hola, tot el tema de la cultura indígena, de les vides així. Para esta tarde, los 1000 pies de madera vara, por favor. Ya. ¿Listo? Sí. Y estos cojones que estén trabajando, porque hacen demasiado pagado. Listo, no se preocupe. Y vos también, cuidado. Ya. Es la última vez, ya me he fallado la otra vez. Ya.